Tots tenim clar, i crec que en tenim certes ganes també, que hem de passar eh, de la resistència, de la lluita a l'exili, que l'hem hagut de fer, un exili que ha estat imprescindible per ser on som, la resistència que no hem tingut més remei que fer perquè hem hagut de fer front, estem fent front a una de les més dures repressions que haurem conegut en les nostres generacions, hem de passar tanmateix d'aquesta resistència a la proposta.